La davallada de l'ocupació del sector hoteler feia preveure unes millors perspectives per al sector del càmping. Malauradament, i pel que fa als càmpings de la costa, això no ha estat així. Si bé és cert que els càmpings de les zones d'interior han registrat una taxa d'ocupació històrica, els del litoral han patit una davallada de més del 50%. Al contrari del que ha passat en els càmpings de muntanya, que em consta que han tingut unes ocupacions històriques, els càmpings del litoral, que com deia abans, han tingut històricament un gruix molt important de turisme internacional. El mes d'agost, en què l'ocupació normalment s'establia pels voltants del 90%, enguany ens hem quedat en el moment punta, en el 34%. Com en altres sectors, els establiments que depenen més del turisme estranger són els que s'han vist més afectats. En aquest sentit, Vilajosana es mostra molt crític amb la mala imatge que s'està donant del territori. Aquí hi ha el problema del Covid, però també hi ha al nostre entendre, i jo no estic absolutament convençut, per part de França, d'Holanda i de Gran Bretanya, estan aprofitant la circumstància del Covid per fer una guerra comercial bruta contra una destinació turística tan important com és especialment Catalunya en el món del càmping, que han trobat la manera de fer-nos mal d'una manera directa i indirecta. Tot i el panorama crític d'aquesta temporada d'estiu, el sector turístic ha sobreviscut. Ara, la gran pregunta que es fan tots és què passarà a partir de l'octubre.